Aquest passat dissabte 30 de gener, l'Ajuntament de Sant Jaume de Llierca va realitzar un acte per donar la benvinguda als nadons nascuts durant l'any 2015. L'any passat hi va haver 9 naixements inscrits en el padró. 5 famílies van venir a la sala de plens i van participar. Primer el senyor alcalde, Jordi Cargol, va fer la presentació i va donar la benvinguda als nous habitants del poble, donant importància que el poble és característic per tenir molta població envellida i que era una sorpresa i molt interessant que les parelles joves s'engresquessin a augmentar la natalitat del poble. Tot seguit es van llegir dos poemes fent referència a la importància d'explicar i llegir contes i històries als fills i de la importància de les àvies, de les mares i de les filles, sense menysprear l'avi, el pare i el fill que també tenen el seu grau d'implicació en tot plegat. Durant l'acte van poder gaudir del violinista Guillem que ens va regalar diferents peces musicals, fet que va calmar algun plor d'algun present a la sala. Al final l'Ajuntament va fer entrega d'un sonall a cada infant. El primer any que ens ha agradat molt poder fer aquest acte d'hora de benvinguda als nous nascuts aquí al poble, que fem un reconeixement als nens que han nascut el 2015, entre altres coses perquè es fan molt tipus d'actes, homenatge a la vellesa, a la gent gran i a moltes entitats, però també pensàvem que era important doncs, donar la benvinguda a tots els nadons de l'any passat, del 2015. Per nosaltres estem molt contents, és important aquest fet, perquè un poble com el nostre doncs, motivar doncs, que vinguin nens de fora o que els pares que puguin tenir doncs, nens doncs, de que sigui així, però el sol fet de que tenim una bona escola, una bona llar d'infants i uns bons equipaments i que el desig és intentar tenir un poble doncs, amb gran qualitat i que les famílies doncs, puguin convidar tots plegats i puguem viure aquí al nostre poble. El model de llar d'infants agrada molt, venen moltes famílies d'altres municipis, del costat, però també municipis fins i tot una mica més lluny, i valorem molt positivament, és un model que agrada molt, el tipus d'ensenyament i de la manera que els nens doncs, els eduquen, i això ho valorem molt positivament. Estem totalment plens, no podem acollir ningú més, i l'any que ve segurament que només podrem matricular unes 6 o 7 nens més. Ho veiem molt positiu per el tipus d'escola que tenim.